perduts els llocs que hem trepitjat, sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. L'ocens es munt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atxes. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem brindat pel món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar. Fem peus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No saps, es muny, el somni van ben clos a dins del punt. Llibertat! Preses polítiques! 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 Llibertat! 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 Llibertat!
plat, les parelles que vam dimecres al Fabio. Som-hi, som-hi, que estem aquí al, al bloc ballenc. Thank you.
Perquè anaven sense crampons i sense piolet. A l'Olvero li va salvar la vella mare. Mira, no volíeu voler. Sí, de verdad, con Marta, con Marta.
l'has anat a Barcelona, vols dir, espera, que no sé res, no? Clar, ho tens que fer, no? Sí, però al final, ella va dir,
picau la bandera. Yeah.
sí, sí, sí. També em trobo que tenia mala posició. Mireu-la que és galana, l'encén.